Bon dia. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta presentació del darrer volum en dos toms d'un projecte que l'Institut porta duent a terme des de fa 40 anys aproximadament, mentre que es va gestar en deu fer 60. Un projecte d'aquests que li va encomanar l'Unió Acadèmica Internacional com un dels molts projectes que l'Institut fa per encàrrec d'aquesta associació d'acadèmies internacionals, bàsicament acadèmies humanistes, i que doncs, al llarg dels anys ha donat com a resultat una sèrie de volums. Aquests dos darrers, que van sortir el mes d'abril, que els presentem ara perquè no s'ha pogut fer abans, són la culminació d'aquesta tasca. Aquest Corpus Vitrearum Medievi, que ha sigut un projecte estrella de l'Institut, va començar amb l'ENO, em penso, hi havia la feina, estic parlant de fa 40 i 50 anys, com us deia, hi havia la feina del senyor Vilagrau, que tenim aquí, darrerament del seu fill, i la direcció de Xavier Barral. I bé, doncs és un plaer haver acabat aquest projecte amb aquestes dues gemes, que són els dos volums corresponents, dels quals us parlaran tant el director del projecte com el president de la secció històrico-arqueològica, que l'ha acollit dintre seu des de bon començament. Res més, pare Massot, si voleu presentar, endavant. Molt bé. Bon dia, senyor president de l'Institut, president del comitè català del CUMA, senyors i senyors. L'acte que celebrem avui marca una fita en la història de la recerca a l'Institut d'Estudis Catalans i en la seva relació amb la Unió Acadèmica Internacional, una entitat que va ser decisiva durant els anys del franquisme per mantenir la independència i fins i tot la supervivència de la nostra institució. Com a president de la secció històrico-arqueològica de l'Institut, a la qual ha estat sempre escrit aquest programa conjunt amb la Unió Acadèmica i amb especialistes del nostre país, he d'expressar la nostra gran satisfacció perquè un projecte iniciat entre el 1957 i el 1958 hagi arribat a bon port i ho hagi fet d'una manera extremament digna, tant pel que fa al contingut com pel que fa al continent. El primer que va posar els fonaments del que seria aquest corpus dels vitralls catalans medievals va ser precisament Joan Henó de la Sart, especialista reconegut en història de l'art i membre destacat de l'Institut del qual fou president en anys difícils. Després de superar, com deia ell mateix, el pròleg del primer volum de la sèrie, tot un seguit de dificultats d'ordre funcional i material, una constant de la nostra corporació, el 1979 va poder dirigir un equip tècnic permanent en el qual l'ajudaven eficaçment els senyors Joan Vilagrau i Ramon Roca i Junyent. I el 1985, Henó mateix pogué presentar els vitralls medievals de l'Església de Santa Maria del Mar a Barcelona, un gruixut volum que donava la tònica del que seria en endavant tota la sèrie. Una presentació excel·lent, en gran format, tal com exigia el cas, amb una gran quantitat de magnífiques il·lustracions en color i en blanc i negre, que acompanyaven un text redactat per Henó mateix, amb documentació recollida per Maria Assumpta Escudero, un catàleg redactat per Joan Vilagrau, autor també d'un glossari, completat per una bibliografia a cura de Maria Assumpta Escudero.
atès el caràcter internacional del projecte, tancaven el volum d'un total de gairebé 240 pàgines, un resum en francès i un altre en espanyol. Dos anys després, el 1987, ell no podia presentar el segon volum de la sèrie, dedicat als vitralls de la Catedral de Girona, amb el mateix estil i els mateixos col·laboradors del volum anterior, bé que s'hi uniren pel seu coneixement de la història de la catedral estudiada els clergues gironins Jaume Marquès, Gabriel Roura i Josep Maria Marquès. El volum tercer, dedicat als vitralls del monestir de Santes Creus i la catedral de Tarragona, hauria d'esperar fins al 1992. I hi ha la novetat que Joan Vilagrau hi fou ajudat per Antoni Vila i del Clos. D'altra banda, Henó havia d'agrair la col·laboració de Joana Virgili i Isabel Companya i l'ajuda del pare Agustí Altisent, monjo de Poblet. El volum quart aparegué dos anys després del traspàs de Joan Henó, el 1997, i en signava el pròleg Enscari Maria Mundó, que ja formava part, perdó, Enscari Manuel Mundó, que ja formava part del comitè del Corpus des del primer moment i que signava no solament el pròleg del volum, dedicat ara als vitralls de la Catedral de Barcelona i del monestir de Pedralbes, sinó també unes notes complementàries, conjuntament amb Joan Vilagrau. Una extensa introducció sobre la catedral i altres esglésies de Barcelona i sobre els monestirs de Pedralbes i de Sant Cugat del Vallès pertanyia encara a Joan Henó, autor igualment de la presentació del volum, conjuntament amb Maria Assumpta Escudero. I les vidrieres gòtiques de la catedral de Barcelona eren estudiades per Sílvia Canyelles. Els catàlegs corresponents eren obra de Joan Vilagrau i Antoni Vila i del Clos. El volum cinquè i darrer de la sèrie, aparegut en data de desembre de 2014, consta en realitat de dos volums que han sortit simultàniament. Enscari Manuel Mundó, ja traspassat el desembre de 2012, ens signa encara el prefaci com a president del Comitè de Barcelona, però hi dona d'una manera especial les gràcies al president adjunt, Xavier Barral i el TET, sense la intervenció del qual aquests volums 5.1 i 5.2 no haurien pogut aparèixer. Aquests dos volums consten a cura dels comentats o dels esmentats Xavier Barral i Enscari Mundó, amb la coordinació d'Anna Vila i Rovira, i amb fotografies, com tots els volums anteriors, de Ramon Roca i Junyent. La seva estructura és diferent de la dels volums anteriors, en el sentit que intervenen un bon nombre d'especialistes. En concret, el volum 5.1 tracta dels vitralls de la catedral de la Seu d'Urgell i de la Col·legiata de Santa Maria de Cervera, els quals s'afegeixen encara capítols sobre la catedral i el Museu Episcopal de Vic, el Palau dels Reis de Mallorca a Perpinyà, el Museu de Montserrat, algun altre museu i edificis amb vitralls ara perduts, esglésies, edificis civils, palaus reials, cases particulars, i encara sobre vitralls representats en pintures. Els col·laboradors habituals s'hi afegeixen ara Rosa Alcoi, Josep Maria Llobet, Esther Balasch, Carme Domínguez, Francesc Fiter i Xavier Barral. El volum 5.2, que correspon en part al que ja anunciava Joan Henó al pròleg del primer volum, du el títol ben explícit Estudis entorn del vitrall a Catalunya, i col·laboren successivament Enscari Manuel Mundó amb la història del Cuma català i els seus personatges, Xavier Barral sobre el vitrall medieval en el context monumental i marc historiogràfic a Catalunya, Rosa Alcoi amb l'evolució estilística del vitrall medieval, Sílvia Canyelles sobre les restauracions del vitrall medieval i Antoni Vila del Clos,
sobre la restauració de la rosassa de Santa Maria del Mar. I trobem encara una bibliografia, mapes, un glossari terminològic, un índex dels mestres de vidrieres medievals esmentats al llarg del CUMA de Catalunya. I falten els diversos índexs generals de tota l'obra que prometia Henó, però és ben comprensible que es preferís deixar-los estar per no allargar encara més el procés d'un projecte que forçosament ha demanat tants i tants anys. En conjunt, doncs, ens hem de felicitar que el CUMA de Catalunya sigui una realitat positiva i d'una utilitat indubtable i que alhora serveix per donar una projecció internacional a la nostra cultura i a la nostra corporació. Només em correspon ara donar les gràcies d'una manera especialment efusiva als responsables de l'obra i a tots els que hi han col·laborat amb una dedicació i un entusiasme encomiables. Voldria donar igualment les gràcies a l'equip de publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans que em consta que han hagut de treballar de valent perquè una obra tan complexa com el CUMA de Catalunya pogués quedar definitivament enllestit d'una manera que ens fa feliços a tots. Moltes i moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula Xavier Barral. Endavant. Voldria, abans de tot, agrair al president de l'Institut la seva presència i les paraules que ha dit, i el pare Massot, el nostre president de la secció històrica arqueològica, que ens hagi explicat i m'hagi ja, d'una certa manera, deslliurat de la part més històrica d'aquesta empresa. Vull començar simplement dient que el Corpus Vitrarum Medievi, que és efectivament una part d'un projecte europeu de la Unió Acadèmica Internacional i que té molts anys de vida, com han recordat els dos presidents anteriorment, el nostre orgull, l'orgull d'en Manel Mundó, si pogués ser aquí avui, que va agafar, diríem, la successió en moments molt difícils de Joan Henó i va tirar endavant aquesta empresa del Corpus i després em va demanar a mi en els últims moments de la seva vida de no defallir fins que sortís aquest darrer volum. En Joan Vilagrau, que avui ens fa l'honor de ser aquí amb nosaltres i que malgrat que tots aquests darrers anys la seva principal activitat de posteritat és l'obra seva a la Sagrada Família, malgrat això sempre ha estat amb nosaltres fins a l'últim moment. Toni Vila, evidentment, en la vida quotidiana d'aquest Corpus, però hi ha una persona que no és aquí avui i que ha tingut una presència determinant amb una ajuda constant i una competència poc retribuïda, perquè avui dia les coses són així en aquest món, poc retribuïda materialment, vull dir, però lloada en aquest volum, que és l'Anna Vila, que ha coordinat tota la part, diríem, erudito-pràctica d'aquesta fase final del Corpus. Però volia dir que allà on nosaltres som molt orgullosos, estem molt orgullosos d'aquesta obra, és perquè davant de tots els altres països d'Europa que estan tirant endavant un corpus com el nostre, evidentment amb una altra presència de vidrieres en nombre molt més importants, com pot ser el cas de França o d'Alemanya, però som l'únic país d'Europa que hem acabat un corpus de vidrieres medievals. I això ho voldria fer remarcar, perquè tan llargs, diríem, en la gestació són els nostres volums com els dels altres països. Potser els de França tenen més mitjans econòmics per tirar-ho endavant, molts més dels que tenim nosaltres, però som l'únic que ha complert la missió que era acabar un corpus. Aleshores, això té també una altra dimensió, que des del primer moment Joan Henó, en les dificultats del temps del franquisme, va intentar tirar endavant amb grans dificultats, que era la relació entre aquest corpus i Espanya. Això també cal dir-ho molt clarament, perquè al principi l'operació Corpus Vitrearum Medievi, com tantes operacions europees, anava, diríem, per països. I aleshores, encara que això fos molt poc medieval, però aquesta era la situació, diríem, administrativa de l'empresa,
i anava per països. En Joan Enoy ja aleshores va aconseguir que dins de la sèrie Espanya, així es deia, hi hagués una sèrie Catalunya, que tingués una numeració pròpia dins de la sèrie Espanya, que ja era molt en aquell moment. Això va portar lentament que en les instàncies internacionals i sobretot en la Unió Acadèmica Internacional i més encara en els corpus, en els congressos internacionals del CUMA, del corpus de les vidrieres medievals europees, Catalunya tingués sempre una posició, diríem, extraterritorial d'una certa manera. Aquí val a dir que la cosa va ser molt facilitada perquè els representants del corpus espanyols doncs no tenien una presència tan constant i tan efectiva com la del corpus català. A més, tampoc el ritme de publicacions dels volums del corpus espanyol seguia ni de bon tros el ritme de publicació del corpus català. Encara que el nostre sembli lent, d'altres són molt més lents. Aquesta evolució lenta va tenir amb en Manel Mundó ja una afirmació més clara, el moment polític no era el mateix, i per tant ja va tenir una afirmació més clara en quant a la presència de Catalunya en el corpus, i els més finament erudits d'entre vosaltres notareu que en aquest volum darrer, cinquè, ja ha desaparegut l'al·lusió a Espanya. Algú de nosaltres ha tingut el coratge de no demanar a ningú aquesta autorització i de fer-ho. Això vol dir que no s'hagués pogut fer sense aquest treball previ i aquest reconeixement internacional previ de la feina que s'estava fent a Catalunya, diferent de tota manera de la que s'estava fent a Espanya, ni millor ni pitjor, diferent, i que ens ha portat a nosaltres a omplir aquest corpus de tots els volums, i per tant l'últim, aquest que tenim entre les mans, com ja veureu, ja només és Catalunya 5, i no té... Això és molt important. Això és molt important no només pel país i per tot el que representa de cara al futur d'aquest país, perquè aquests volums, com sabeu tots els que sou aquí, que tots sou erudits dels nostres sectors d'estudi, com sabreu, aquests volums tenen un mèrit, evidentment, més enllà de fer el corpus de les vidrieres i de reunir el corpus, tenen un mèrit evident que és d'estar a totes les biblioteques de tot el món i de ser un instrument de treball utilitzat a tot el món i de referència obligada ja per sempre. Per tant, això també tenia aquesta importància i ho he volgut fer remarcar. L'altre element important, no cal que torni amb el que ha dit el pare Massot i el president de l'Institut, evidentment es tractava de completar el que tocava en el volum 5è, que era essencialment a l'inici la catedral de la Seu d'Urgell i la col·legiata de Cervera, després s'hi va afegir alguns elements de la catedral de Vic, i després ens va semblar normal de tornar enrere, vista la llargada cronològica dels anys que havia durat el projecte, tornar enrere i afegir una sèrie de coses que a l'inici potser no hi eren, o perquè no s'havien descobert encara aquelles vidrieres, o perquè simplement el corpus internacional en el camp de la vidriera medieval i esperant temps futurs, quan hi ha tants anys pel davant, doncs s'havia centrat sobretot en el terreny de l'arquitectura religiosa. Per tant, ens va semblar que en la progressió dels nostres estudis d'art medieval, avui dia la presència dels estudis sobre art en els sectors civils és molt més important del que era fa 30 anys, per exemple, i per tant trobareu aquí no només el complement d'edificis que no eren o que han estat descoberts després, sinó també els vitralls conservats en museus d'aquí i de fora, que ens semblava que havien de tenir una presència en si mateix com una mena d'apèndix al corpus, i després també alguns edificis civils com el Palau dels Reis de Mallorca a Perpinyà i altres edificis civils i religiosos que, havent perdut les vidrieres, no essent ja conservades, les coneixíem per documents. I per tant, doncs, també això, aquesta mena de corpus documental dels documents que fan referència a vitralls existents o que han existit durant l'edat mitjana, porten aquí una contribució molt important, tant o més com l'estudi, diríem, mil·limètric dels vitralls conservats en les esglésies medievals de Catalunya. Hi ha un petit element també nou en aquest volum, que és, de petits elements n'hi ha forces, però
ens va semblar que potser una sèrie també era una documentació a aportar els vitralls que són representats en pintures, és a dir, pintures que representen edificis en vitralls o que representen elements. O sigui, tot el que ens va semblar que era documentació que podia completar el panorama de corpus, perquè això abans que tot és un corpus, no és un estudi, diríem, monogràfic o no és una tesi doctoral, és un corpus. Per tant, tot el que ens va semblar amb en Manel Mundó, que podíem, cal recordar que en Manel Mundó, molts de vosaltres l'havíeu conegut prou, era una persona d'una grandíssima erudició, cal recordar-ho sempre, però també, evidentment, molt proper a tot el que és document i, per tant, a tot el que és arxiu i a tot el que és documentació que pot aportar sobre el passat una informació, per petita que pugui ser. Va venir després també amb en Manel Mundó, ens va semblar que podíem fer millor que el que feien els corpus dels altres països. Millor perquè teníem el privilegi de ser els primers que havíem acabat un corpus. I per tant, fer millor ens va semblar que podia ser el que teniu ara entre les mans com a volum 5-2. És a dir, posar una corona de flors en aquesta feina tan austera que és el corpus, perquè tot corpus és auster, i en aquest cas doncs, també, no només perquè cal estudiar cada trosset de vitrall, però també perquè hi ha tot el problema de les restauracions, de les restitucions, tota la presència gràfica d'aquestes vidrieres, etc., no cal que ho recordi, ho veieu en el volum, que molts de vosaltres ja heu consultat. Va semblar, doncs, amb en Manel Mundó que podríem fer un volum complementari que fos una mena de conclusió, d'epíleg i d'obertura cap al futur. I això va ser el que vam provar i intentar de fer, ara ho teniu entre les mans, que és el volum 5-2, és a dir, un volum d'estudis a l'entorn del vitrall. Ara que tenim tot el corpus, els estudis. I aquests estudis, com ha recordat el pare Massot, una primera part en la que en Manel Mundó recorda la història del corpus i tots els, diríem, no només la història cronològica, sinó també la història erudita del corpus. Quins estudis monogràfics han anat acompanyant la redacció d'uns estudis més eixuts, que són els del corpus. Després, algunes visions més generals, essencialment dues, la de la Rosa Alcoi i la meva, la de la Rosa Alcoi més centrada en l'evolució estilística, és a dir, posar les vidrieres entre el ben mig de les altres arts de l'edat mitjana, no considerar-les com un bolet aïllat d'una tècnica aïllada, sinó una tècnica que conviu principalment amb la pintura, però també amb la miniatura i amb altres arts, i per part meva, doncs, l'evolució de la vidriera a Catalunya, diríem, amb una confrontació amb l'evolució general de la vidriera medieval, des del vitrall abans del gòtic fins als moments més tardans d'aquesta producció medieval. No podíem deixar de banda l'estudi de les restauracions. En aquest cas també hi ha hagut una evolució durant els decennis que ha durat aquesta obra, però no una evolució nostra, una evolució general europea, allà on no s'estudiava la historiografia, ara s'estudia la historiografia. Fa 30 o 40 anys poc s'estudiava la història dels estudis. Avui és un tema central de la nostra disciplina en quant a historiadors de l'art medieval, però també en altres períodes de la història de l'art i de la història en general. Per això ja en aquest volum trobareu un estudi de la Sílvia Canyelles sobre la història de les restauracions des de l'edat mitjana fins avui, quins han estat els canvis i sobre quina base, sobre quins conceptes han sigut aquests canvis. Un estudi monogràfic sobre la restauració de la rosassa de la Basílica de Santa Maria del Mar, perquè aquest és un element nou que havia intervingut mentrestant, després de la publicació del volum, i evidentment tota la part més tècnica, tota la part més tècnica que en aquest punt era el moment de portar-la a la llum. Evidentment la bibliografia, uns mapes, uns índexs de les vidrieres medievals, però sobretot un glossari terminològic, perquè aquí ens trobàvem també amb el mateix problema que per altra banda l'Institut ha representat en tants altres sectors de la recerca i de l'erudició a Catalunya, que és intentar portar el nostre vocabulari autònomament a nivell, diríem, d'ús quotidià i de presència internacional com a vocabulari normal i corrent.
especialitzat però normal i corrent. Ja fa temps que a nivell internacional ens havien demanat de proposar una terminologia catalana que correspongués amb les normes de la terminologia internacional. Aquí els nostres col·legues i amics, en Joan Vilagrau i en Toni Vila, ja hi havien treballat fa molt de temps. Altres persones que trobareu aquí esmentades, com la Sílvia Canyella, la Carme Domínguez o la Magda Vives, doncs també hi han col·laborat i contribuït amb un debat col·lectiu que ha portat a proposar un glossari de termes de l'ofici de vitraller, termes documentats, és a dir, tota la part, diríem, d'actualització del nostre vocabulari. Això ja s'havia anat fent durant amb l'utilització d'aquests mateixos volums, però mancava aquesta part, que és la part més documental del glossari terminològic. Molt resumit, aquest és el nostre orgull avui dia de presentar aquest cinquè volum, que hem volgut que fos més que un volum de tancament, que fos, després resulta que per raons tècniques el pare Massot no ha oblidat molt justament de felicitar i de recordar la feina del Departament de Publicacions de l'Institut. És evident, amb una obra d'aquest tipus només cal veure el volum 5è 1, és a dir, el que porta tots els grafismes de l'estat de conservació de les vidrieres, per adonar-se de la complexitat de l'edició d'un volum. Val a dir que l'edició d'aquests dos volums ha durat ben bé, president, potser 4 o 5 anys. L'edició pròpiament dita, amb tot el que això comporta de mals de panxa pels universitaris i pels erudits, perquè esclar, la recerca no s'atura, no? I aleshores a vegades ens trobàvem que els autors que ja havien fet un text molt a punt i molt al dia, aquest temps, aquests intervals, costa d'assumir, s'han anat retocant coses, i aleshores evidentment el Departament de Publicacions ens ha anat acompanyant en aquesta tasca. Per tant, simplement la presència del Departament de Publicacions li va semblar molt justament que dos volums serien millor que no pas un, per una qüestió pràctica, però també corresponia molt al contingut. Per tant, així es presenten aquests dos darrers volums, i amb molt d'orgull avui els presentem davant de vosaltres. Moltes gràcies de la vostra atenció. Moltes gràcies. Jo clouria amb una triple satisfacció: per un cantó, d'un projecte acabat; per un altre, d'un projecte dut a terme amb tota la qualitat que calia; i, tal com s'ha esmentat, el fet que, malgrat que segurament els vitralls catalans són una part petita comparada amb els francesos o amb altres, el fet que és la primera obra de la sèrie del CUMA que veu la llum totalment acabada. Per tant, des del punt de vista de l'Institut, molt contents que això sigui així. Res més, gràcies als que m'heu acompanyat a la taula, gràcies als assistents, i pels que no ho hagueu vist, teniu l'ocasió de fullejar aquests dos magnífics volums, tal com s'ha esmentat. Gràcies. Si em permets que digui una paraula. Sí, endavant. No, només per recordar que la jornada de presentació d'aquests volums comporta dues meitats. Ara, la presentació dels volums en si mateixos, i havent dinat hi haurà una sessió científica amb una sèrie de comunicacions presidides pel doctor Flossel Sabater, que és aquí discretament en el fons de la sala, però que tindrà tot el protagonisme aquesta tarda, una sèrie d'intervencions que afegeixen en aquests volums novetats, sigui a nivell, diríem, de notícies documentals o altres, sigui a nivell de recuperacions i restauracions, algunes descobertes recents, i tot això després ho reunirem, encara no hem decidit de quina manera, però ho reunirem en una publicació que pugui deixar constància dels avenços des de la publicació d'aquest volum, que ja n'hi ha. I res més, només era recordar això. Molt bé, gràcies.